Sonia, ara ja estem... Hola, tu què tal? Escolta. Perdona. Què, em diu la Loli? Què? Sí. Avui recordem fa 4 mesos que en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez estan a la presó a Salto de Real. Per això a Barcelona s'ha convocat un acte i a molts altres pobles i ciutats se fan actes. El nostre cor està amb ells i volem que aquest acte també sigui una forma de reivindicar la seva llibertat, així com la de les altres presos polítics. Oriol Junqueras i el Joaquim Forn. Vivim dies foscos en aquesta Europa que la volem dels pobles i no dels estats. Veiem com les oligarquies econòmiques i polítiques dels estats volen ofegar l'alliberament dels pobles. Ho vam veure fa uns dies a Còrsega. Així que nosaltres tampoc ens anirà gaire molt bé. Volia acabar aquesta breu reflexió abans de presentar l'acte i els ponents amb unes paraules d'un article dels articles de Daniel Junqueras que va enviar des de la presó. Guanyaré. No em dubteu pas, per difícil que sigui el camí, perquè la causa que representem és la de la llibertat i la fraternitat entre tots els pobles. Resistim. Després del llarg i fred hivern, sempre arribarà la primavera. Aquest és un acte per agrair a tots els apoderats i apoderades del 21 de desembre. Unes eleccions imposades pel 155 i que vam tornar a guanyar. Perquè a nosaltres les coses no ens fan por, ben al contrari. Aquest acte serà una mena de col·loqui amb dues persones, l'Abdul i la Maria Àngels, o la Maria Àngels i l'Abdul, que faran preguntes al nostre convidat, en Joan Tardà. Després, el públic també podrà fer preguntes al convidat. En Joan Tardà, no cal explicar gaire coses, és diputat d'Esquerra, i aquí a Canovelles ens l'estimem moltíssim. Jo vaig ser regidora, va venir un parell de cops, i estic molt agraïda, i cada vegada que li hem demanat de venir, ell sempre està disposat, i som unes quantes vegades que hi ha vingut per aquí. La Maria Àngels Fonoller és veïna de Canovelles i està vinculada a Esquerra des de fa anys. I en l'Abdul és un català d'origen marroquí que és director d'un diari local en àrab i és secretari de l'Associació de Canovelles de Canovelles. Ja no us penso més. Us torno a donar les gràcies a tots i totes per estar aquí en aquesta tarda. Pots ser individuals per esdevenir la república. Què podríem fer amb les persones que els coneixem o que els hi trobem? Com podem connectar amb elles? Com podem connectar amb les persones i nosaltres mateixos? Què podem fer per avançar la república? Sí? T'has quedat tranquil·la, amb aquesta pregunta? Fins a les 9. Noi? Bé, bon vespre, salut. Doncs, davant d'una pregunta tan oberta, tan oberta, deixa'm que contesti el que em doni la gana. Perquè ben bé no sé per on agafar-la. Perquè, mira, jo tinc, com alguns d'aquí, ja soc gran, tinc 64 anys. Tot el que he viscut en els darrers 10 anys mai no hagués pensat que ho viuria. Mai. Vol dir que tot el que hem viscut en aquests darrers anys no estava previst haver-ho de viure. De vegades la història agafa velocitat i l'agafava. I el que és evident és que mai no havíem arribat tan lluny i mai no havíem estat tants.
Això és cert. I aquí no hi ha interpretacions partidistes. Mai no havíem arribat tan lluny, hem proclamat la República només de manera simbòlica, és cert, però mai no ho havíem fet, ni mai no havíem estat tants. La prova està que el 21 de desembre vam obtenir una victòria titànica, extraordinària, contra tot i contra tothom. Contra els poders fàctics, econòmics i mediàtics. Contra tots els òrgans constitucionals. Fins i tot van treure el Cristo gros de la corona. Recordeu que la Casa Reial va telefonar del rei. La Casa Reial va telefonar a la SEAT, al comitè d'empresa de SEAT, per tal de fer-li veure que tal vegada hauria de fer un comunicat. Van fer una llei per tal que els consells d'administració, no pas els accionistes, que els consells d'administració poguessin decidir una deslocalització de l'empresa pel que fa a la seu, no pas la producció. I fins i tot ens van posar candidats a la presó. Cosa que no ha passat a Europa d'ençà l'acabament de la Segona Guerra Mundial. No hi ha hagut un sol cas a Europa d'ençà l'acabament de la Segona Guerra Mundial en què davant d'una contesa electoral candidats hagin estat empresonats. I resulta que guanyem. Amb una participació de gairebé el 80%. Jo l'endemà de les eleccions, el 22 de desembre, vaig haver d'anar a Madrid, no en tenia ganes perquè tenia ganes d'estar amb els companys del partit, però hi havia una reunió i em vaig trobar una persona del PP que m'ana molt, que tinc una relació afable, perquè ens veiem cada dia, i em va dir: Joan, ¿qué hay que hacer para que no ganéis las elecciones? Estaven convençuts, no pas que els guanyaria ells, estaven convençuts que l'independentisme no tindria majoria absoluta al Parlament, perquè ho havien fet tot, fins i tot alguns d'ells, pocs, però alguns d'ells, a avergonyir-se de tenir o haver hagut de posar presos a la presó, perquè no tots són igual d'animals. També n'hi ha que són demòcrates de dretes. Tothom ha tingut a casa seva un oncle de dretes. Hi ha gent de dretes que és demòcrata, Vull dir-vos que crec que és cert que mai no havíem arribat tan lluny i mai no havíem estat tants. I a més, tot el que hem fet ho hem fet per primera vegada. Hem comès errors en aquests darrers anys? Molts. Molts. Però és que no ho havíem fet mai. No ho havíem fet mai. Hem anat improvisant, sí. Hem anat improvisant a mesura que hem anat construint aquest procés. Permeteu-me un exemple. Jo soc mestre d'escola i els mestres d'escola sempre intentem explicar-nos de manera molt clara per a nosaltres mateixos i per als estudiants. Mireu, hem arribat al peu de la muntanya. Hem arribat al peu de la muntanya. Fa pocs anys érem molt lluny del peu de la muntanya. I resulta que en pocs anys la història s'ha accelerat. Hem arribat al peu de la muntanya
I sabeu què hem descobert quan hem arribat al peu de la muntanya? Que la muntanya és molt alta. Quan ets lluny, la muntanya sembla més baixa. Quan arribes al peu de la muntanya, mires amunt i penses, però noi, és alta. En lloc de metres, violència. Algú s'hagués pensat que en el cor d'Europa, en el segle XXI, aquesta Europa on tot comença i tot acaba amb la democràcia, podríem viure un 1 d'octubre, una repressió tan salvatge? Algú pensava que potser no hi hauria encara ara cap estat europeu que no es deixés comprar pel Regne d'Espanya? Doncs resulta que mirem amunt i pensem, hem arribat fins aquí, no estava previst que hi arribéssim. Escolteu, l'any 2004, els independentistes catalans d'Esquerra Republicana de Catalunya vam donar la investidura al Rodríguez Zapatero. Sabeu per què? Perquè el Carles Rovira, que aquí molt de coco, deia, com que els independentistes som el 14% i només som el 14%, la república no està aquí a la cantonada esperant-nos. Oi que no? Vol dir que potser abans d'arribar a la república haurem de passar per una estació intermèdia al Regne d'Espanya Federal. D'acord? Vol dir que no estava previst. Ara som al peu de la muntanya i ara hem de respondre tres preguntes. I no les podem contestar en 4 dies. Hem de contestar. Per quin camí, per quin corriol hem de pujar a la muntanya? Amb qui? Som prou? Ho hem de ser més. I tercera pregunta, com? Però sobretot, l'èxit de la nostra generació, l'èxit dels que som més grans i els que som més joves, aquells els quals volen escarmentar, el gran èxit és que ja som al peu de la muntanya. I ara el que cal és veure com l'hem de pujar. I sabeu què vol fer el Partit Popular? Sabeu què vol fer Ciudadanos? El que volen és tornar-nos a allunyar del peu de la muntanya. Per això nosaltres, Esquerra Republicana diu, la primera obligació que tenim és plantar el campament al peu de la muntanya. I plantar el campament és fer govern. Perquè hem d'evitar que ens vulguin allunyar una altra vegada del peu de la muntanya. Perquè seria el càstig bíblic. És a dir, sempre fos el trajecte d'acostar-nos-hi, acostar-nos-hi, acostar-nos-hi. Vol dir, el que hem fet és extraordinari. I ara el que volen és escarmentar-nos. I tenim por, una mica, sí. No sabem si el dilluns a la Marta se la quedaran. És possible que se la quedi. Hem arribat tan lluny que tenim presos. Hem arribat tan lluny que ens apliquen el 155. I quan ens aixequin el 155, la intervenció del senyor Montoro a les finances de la Generalitat continuarà, perquè no té res a veure el 155 amb la intervenció de les finances. La intervenció de les finances s'ha fet a través d'una ordre ministerial. I en aquests moments hi ha una competència entre Ciudadanos i el Partit Popular per veure qui és més nacionalista i qui és més agressiu. Vol dir que ara, en aquest moment, el que cal és consolidar la gran victòria del 21 de desembre. Vam guanyar les eleccions. Això ja no té retorn. No hi ha retorn. Ara bé,
nosaltres hem de ser capaços de veure què és el que s'ha fet molt bé, què és el que s'ha fet bé, què és allò que no s'ha fet bé, que en els pròxims mesos, i aquí sí que ja ve la resposta a la meva pregunta, què s'ha de fer? Doncs reflexionar, pensar, debatre què hem fet bé i què hem de fer millor. I en els pròxims mesos, els pròxims anys, ens faran patir. De fet, no tenen projecte per a Catalunya. Per això perdran. No tenen projecte per a Catalunya. Ells només estan comprant temps. Compren temps atemorint-nos o reprimint-nos. Però no tenen projecte. L'altre dia li dèiem a la gent del govern: és possible que els independentistes d'aquí a pocs anys siguem menys. I és possible que siguem més. En part, depèn de vosaltres. Però ells no estan disposats a fer res. Sabeu per què? Perquè ni tan sols reconeixen que tenen un problema. Ells parlen del problema català, el desafío català, quan en un exercici intel·lectualment correcte haurien de dir: tenim un problema i si no el resolem, aquests marxaran. Recordeu que el Quebec va fer dos referèndums del Quebec. En el segon referèndum, el Quebec van perdre per dècimes. Ara ha de tocar molt els nassos, perdre per dècimes. L'estat canadenc es va posar la granota de ser feina i van començar a fer grans reformes. Fins i tot, mireu que el Canadà és gran, i el francès només s'ha parlat històricament en el Quebec i prou. Fins i tot van fer el francès també oficial a tot el Canadà. Imagineu-vos que Sevilla fos oficial o gallec també, o català, o l'euskara. Conseqüències de tot això: l'independentisme del Quebec continua existint, però resulta que els independentistes del Quebec no han plantejat un nou referèndum. Per què? Potser estan còmodes al Canadà. Vull dir-vos que la resposta del Regne d'Espanya ha estat una resposta autoritària. I amb el Rajoy que li vam dir: vostè ha triat la via autoritària. La via autoritària, i vam dir fa dos anys, en el debat d'investidura, la via autoritària comportarà inhabilitacions, multes i empresonaments. I en el Regne d'Espanya tornarà a haver-hi presos polítics. I quan baixo del faristol, a la rèplica em diu: usted da miedo cuando habla. Habla de presos, pero ¿qué me está diciendo? De debò, la resposta em va ridiculitzar. No passa res. Ell tenia la paraula, podia dir que volgués. Han passat dos anys i tenim presos polítics. Vol dir que ells no tenen projecte. Només compren temps. Patirem. Ens faran sofrir. Però nosaltres continuarem refermant-nos en la idea que tot allò que hem de fer, i aquí va la teva pregunta, ho farem democràticament, cívicament, pacíficament, i veurem ara com hem de començar a entendre les noves desobediències. Però no hi haurà per part de l'estat espanyol
no hi haurà, per desgràcia, no hi haurà cap proposta que signifiqui allunyar-se de la via repressiva. Bé, doncs, a no ser que hi hagués un cataclisme. Recordeu que a Irlanda, per sort, el procés català no s'assembla res a Irlanda, per sort, però a Irlanda res no es va moure fins que no va caure la Margaret Thatcher. I va venir el Tony Blair, el primer Tony Blair, no el Tony Blair de la guerra, el Tony Blair que va dir, escolteu, això s'ha d'arreglar. Per desgràcia, el Pedro Sánchez no té res a veure amb el Tony Blair jove. Vol dir que esperar que allà puguin respondre més enllà de la repressió, crec que avui dia és, per desgràcia, avui dia és esperar massa. Malgrat tot, sentireu parlar Esquerra Republicana els propers mesos, ja he començat, sentireu parlar del següent. I és possible, per això m'interessa treure-ho aquí a debat, és possible que algú digui, aquests ximples d'Esquerra Republicana són uns innocents, són uns càndids. És possible. Malgrat tot, nosaltres, en els propers mesos, intentarem guanyar una batalla ideològica, que és la batalla que hem d'aconseguir, almenys hem de ser els primers defensors d'un diàleg bilateral amb el Regne d'Espanya. Sabem que no solament és molt difícil, sinó que, tal com està avui dia Ciutadans i Partit Popular, més que difícil és gairebé impossible. Malgrat tot, tenim l'obligació de demostrar al món i de demostrar a la meitat dels catalans que no són independentistes que l'únic camí és el de construir conjuntament davant de la incomprensió de l'estat espanyol quelcom junts. A Madrid estan convençuts que el 50% dels catalans no independentistes han signat una pòlissa d'assegurança amb ells per la qual mai no seran independentistes. Estan convençuts? Vol dir que diuen, la meitat no en són, podem aguantar que hi hagi una meitat que en siguin. Aquests que en són, els reprimim, i els que no en són, com que mai no en seran, ja fan de parapet. Vol dir que, quina és la nostra feina? Quina és la feina dels propers anys? Mentre anem contestant tots la pregunta de per quin corriol anem avançant, amb qui, doncs sumar, per tal de que anem descobrint com més siguem, què hem de fer per tal d'arribar al cim. Potser la unilateralitat, potser ja no ens acompanyarà, potser la conclusió és, dic que potser, Esquerra Republicana convocarem una conferència nacional, un congrés el mes de juliol per esprem el cap de tots per tal de saber més o menys què s'ha de fer els propers anys. Potser amb la unilateralitat hem arribat fins aquí. Potser la unilateralitat ja no ens serveix per avançar més. Potser caldrà buscar altres camins, ja veurem. Per això dic que estarà tranquil la pregunta. Perquè sabem com hem arribat al peu de la muntanya, encara no sabem ben bé què hem fet malament, sabem que hi ha coses que no les hem fetes bé, també és cert que ni en Junqueras, ni en Puigdemont, ningú, quan arribava
a casa seva al vespre, com que no ho havien fet mai, ningú tenia un plafó per prendre la mesura de les coses i dir, a veure, avui he fet això, això, bé, si aquí no ho he fet bé. No, doncs, per exemple, crec que és evident que hem comès l'error de lliurar la bandera catalana als constitucionalistes. Crec que aquesta és una conclusió que és lògica. És veritat. Hi ha qüestions que tal vegada s'haguessin hagut de fer millor. Bé, doncs, guanyarem perquè nosaltres serem capaços de corregir els errors. I ells perdran perquè ni tan sols estan disposats a reconèixer que tenen un problema com els canadencs, com l'estat federal canadenc va reconèixer que tenia un problema amb el Quebec. Ells ni tan sols reconeixen que tenen un problema, com que ja tenen el Guàrdia Civil, com que ja tenen l'aparell judicial, com que tenen les televisions privades i com que creuen que el 50% dels catalans no independentistes mai no seran independentistes. Per què hem de buscar una solució?